Les Illes Balears lideren a tot l'Estat l'afiliació a la Seguretat Social durant el mes d'agost i són la segona comunitat autònoma on més es redueix l'atur interanual. 505.241 persones han fet feina durant el mes passat. Són 790 persones més que el mes de juliol, la millor xifra des del 2004, i 23.605 més que ara fa un any. L'afiliació creix a totes les illes i a tots els sectors, sobretot a la construcció, amb un repunt del 12%. Hi ha 54.437 persones registrades a l'atur, 30 més que el mes de juliol, però 7.945 manco que fa un any. Però l'altra cara de la moneda és la precarietat. La gran majoria de les contractacions segueixen sent temporals i un de cada 5 contractes són inferiors a 2 dies. El que veiem és que a l'evolució anual de mes de gener de 2015 veiem que quasi un 89% continua sent contractació temporal. Els empresaris asseguren que s'està en el bon camí i que tornem a tenir xifres d'afiliació d'abans de la crisi. Primera vegada en la història han superat les dates d'afiliació des del 2008, de més superat per l'any 2007, o sigui que creiem que això és un dato bastant important. No? El govern valora positivament les xifres, però afirma que no és admissible que la meitat de les persones a l'atur no tinguin cap tipus de prestació i en culpa les polítiques del govern central. Un 53% dels aturats no reben cap tipus de prestació. És vera que l'atur se redueix, però hi ha un col·lectiu que són les persones sense prestacions que estan tenint molt més problemes per incorporar-se en el mercat de treball. A l'àmbit estatal, la Seguretat Social ha incorporat 531.378 persones ocupades respecte de l'any passat, el millor resultat des del 2006, encara que els sindicats denuncien que els ingressos són cada vegada inferiors.